Sin ninguna duda, sin ninguna duda. Primero, en la universidad que estamos, que ya debe de ser siempre un sitio donde se pueda transmitir esa responsabilidad social, que las empresas, yo creo que cada día van en ese camino. Y en segundo lugar, el deporte. Y el deporte, el fútbol es un deporte universal, un deporte que es también de muchos sentimientos y que yo creo que es desde un sitio donde se puede trasladar y concienciar a la sociedad de que los clubes serán mejores y también tienen una mirada puesta en aquellos más vulnerables, ¿no? El principal objectiu que ens vàrem fixar i que crec que l'hem complert és sortir de la torre d'ivori de la universitat per entrar en el territori. La responsabilitat social és comprendre que tots som cridats, tots. Aquest treball s'ha dividit en dues fases. Una primera fase ha estat identificar tots els agents i les dimensions dels sectors públics de la nostra comarca per poder analitzar com portem endavant la responsabilitat social en el nostre territori. Però aquest estudi és el que ens ha de permetre sentir-nos orgullosos del nostre territori i sentir que sí que som Girona és més. Aquesta càtedra per nosaltres, des d'un punt de vista estructural però també personal, és una peça essencial per tenir-nos connectats amb el territori, amb les seves necessitats i també amb els seus reptes. Penso que és molt important treballar conjuntament tot el teixit empresarial, social i la societat en general per tal que se'ns reconegui a Girona l'entorn gironí com un entorn responsable socialment. És important a l'hora de marcar, diguéssim, el que és la responsabilitat social des de la universitat i vinculat molt en el món de l'empresa i el món de les institucions. Intentar posicionar el territori gironès com un territori, com deia l'alcaldessa, de bones pràctiques. Crec que ha estat un acte molt interessant, un acte que ha palesat una vegada més la vocació de la càtedra d'establir una panoràmica molt extensa i molt 360 graus de tot el que és el teixit associatiu gironí. L'acte d'avui, aquesta tercera jornada, està inclosa en el treball que hem iniciat per procurar que es declari el gironès territori socialment responsable. Juego limpio no es jugar únicamente para ganar, sino saber perder y saber ganar. ¿Os parece a los dos que en política y en la sociedad en general se practica hoy en España, en Cataluña, en Europa, el fair play? Y aquellos futbolistas que de alguna manera han traspasado el límite del terreno de juego y han ido, en este sentido, más allá de lo que se les requería, más allá que implica la responsabilidad social. Pero la inspiración viene de ideas y de voluntad de querer hacer cosas, de buscar cambios, digo yo, en la sociedad para hacerlas mejor o no. Y en ese sentido yo creo que debemos todos de participar en esos cambios. Fer recerca, fer transferència, fer divulgació amb tots els actors del territori. Sabent que queda moltíssima feina per fer, que tenim molts reptes pel davant i que no hem de caure en el cofoisme, sinó sentir-nos tots cridats a formar part de la solució, de la protecció de la gent, de la nostra gent i de la protecció del nostre territori. En fi, moltes gràcies i molt èxits en aquesta jornada. Gràcies.